Si us sembla bé, comencem la roda de premsa. Avui arran som aquí perquè el Partit Popular vol empresonar fins a 6 anys a 6 militants de l'organització. I vol empresonar-los perquè el passat 27 de març, el 27 de març del 2017, vam dur a terme una acció simbòlica davant la seu del Partit Popular a Barcelona. Amb aquesta acció només preteníem demanar, exigir, reivindicar que el poble català duria a terme un referèndum d'autodeterminació. En aquell moment fins i tot demanàvem que el govern posés data i pregunta, que el referèndum es convoqués i que tothom qui volgués fos lliure d'anar a votar l'opció que desitgés. En aquella acció es van portar urnes de cartró per simbolitzar la necessitat que té aquest poble de poder decidir el seu futur. I es van portar enganxines on es reivindicava aquesta mateixa necessitat. A partir d'aquesta acció, 6 militants d'Arran van patir la identificació per part dels Mossos d'Esquadra de manera aleatòria. En aquella acció érem una cinquantena de militants, cap dels quals va estar identificat al moment, a cap dels quals se'l va demanar cap tipus d'identificació o de document, i temps després vam rebre per part dels Mossos d'Esquadra aquesta identificació aleatòria. Nosaltres el que fèiem amb aquella acció era defensar l'autoorganització popular. Cridar ben clar que només a través de l'organització de la gent, als carrers, als pobles i a les viles, podríem dur a terme aquest referèndum, que el govern havia de fer passes fermes endavant, però que només la gent seríem qui ho acabaria tirant endavant. Amb aquella acció, tots els partits presents en aquest Parlament, excepte la CUP, van condemnar-la. Se'ns va titllar de violents. De violents quan les nostres armes eren només enganxines i urnes de cartró. Quan enfront teníem unes armes molt més potents, les armes de tot un estat, les armes d'un partit popular que defensava la impossibilitat del poble català d'exercir l'autodeterminació i de tot un poder judicial subordinat a aquest partit. De fet, personalitats independentistes com el mateix Sergi Sabrià van dir que les victòries no s'aconseguirien amb ocupacions. Veiem temps després que és només amb ocupacions que hem aconseguit aquestes victòries. És gràcies a les ocupacions que es van fer a les escoles abans de l'1 d'octubre que es van poder obrir, que es va poder votar i que la gent d'aquest país va poder exercir el seu dret a l'autodeterminació. Aquí hi ha dos bàndols. I aquests bàndols no són independentistes i no independentistes. Aquests bàndols són els que recolzen el moviment popular, els que recolzen l'autoorganització de la gent i que, per tant, legitimen accions com la nostra i moltes altres que només volen expressar una llibertat d'opinió, una llibertat de discurs i de praxis reivindicatives. I hi ha l'altre bàndol que només es dedicarà a oprimir tot aquell discurs, tota aquella opció política que trenqui amb el règim del 78. Nosaltres ho tenim molt clar. Tenim clar que estem al costat de la gent, que estem al bàndol d'aquells que volen exercir el dret a l'autodeterminació. Per acabar, volem demanar un cop més el fi de la repressió, perquè no som només nosaltres qui està patint-la. I tots aquells partits independentistes que van condemnar aquesta acció tenen també ara presos polítics i exiliats. Per tot això, demanem aquesta fi de la repressió, demanem la llibertat de totes les preses, i quan diem totes, és totes les preses polítiques que hi ha a l'estat espanyol, i el retorn de totes les exiliades. Si teniu preguntes. En el pla d'actualitat, no sé, la convocatòria deia que parlaria també el diputat Aragonès, no sé si ho deia la Combo. Vale, merci. Si no hi ha cap pregunta, acabem per part nostra. Gràcies. Bon dia, companys i companyes dels mitjans de comunicació. En el dia d'avui, sobretot el que volíem era que els companys i les companyes d'Arran poguéssim explicar què estan patint a través de l'aparell de l'estat espanyol per un exercici que ens va demostrar quin era el camí per aconseguir el dret d'autodeterminació d'aquest país, que és l'autoorganització i la mobilització.
no teníem previst, sinó consideràvem convenient fer cap altra declaració, perquè ens sembla prou preocupant com per fer un acte simple de reivindicació i d'autoorganització es pugui demanar a aquests companys i a aquestes companyes 6 anys de presó, però evidentment quedem absolutament a la vostra disposició per qualsevol pregunta o aclariment que considereu convenient en relació a qüestions de a qüestions d'actualitat política. Per tant, sense més, si teniu qualsevol pregunta o necessiteu qualsevol aclariment. Sí, una altra qüestió. A mitja tarda hi ha una convocatòria de CDRs oficial davant quasi a la seu de la CUP. Com interpreteu aquesta convocatòria? Des de la CUP Crida Constituent sempre hem volgut ser molt respectuosos i molt respectuoses en totes les accions que es pogués fer des de qualsevol organització que, a més, són en el sentit de demanar que es faci efectiva la República. I, per tant, l'únic que nosaltres podem plantejar, sigui a la seu que sigui, del partit que sigui, és respecte per totes les accions. Evidentment, hi ha bona part de l'independentisme d'aquest país que es sent enganyat i enganyada amb el que ha passat en els darrers mesos. I per tant, nosaltres, més enllà de no poder parlar en nom dels CDRs, sí que volem traslladar tots els respectes per les accions que se'n puguin realitzar aquesta tarda, fins i tot per accions que es puguin fer davant de la seu de la nostra organització. Únicament faltaria que nosaltres, que sempre estem defensant el dret de qualsevol organització a poder-se manifestar i que fins i tot avui estem manifestant tot el nostre suport a les companyes d'Arran per la repressió que pateixen pel Partit Popular i per l'aparell de l'Estat espanyol, no féssim el mateix quan una organització com el CDR està plantejant mobilitzacions també a la seu de la CUP. Sí, a mi m'agradaria preguntar-vos sobre la reunió de la comissió bilateral que va haver-hi entre l'Estat i Generalitat. Quina valoració en fa la CUP després que des d'aquesta reunió hagi estat un gest de diàleg però no hi hagi hagut cap acord material? Mireu, si poseu el vídeo del que van dir ahir, abans de la reunió, tindreu la resposta que us podem donar avui. De veritat que no hi ha hagut cap element, absolutament cap, que pugui canviar l'anàlisi que feia mai. De fet, fins i tot ja avançaven que pensaven que no hi hauria cap resultat de la reunió d'ahir i de veritat que no tenim ni una bola de cristal ni fem un exercici de profecia, simplement fem un anàlisi materialista de la realitat política del país. Però encara és així, i per poder donar resposta al que pregunteu, primera qüestió i determinant. Avui hem tingut a les companyes d'Arran explicant com estan patint la repressió, però a la vegada també explicant-nos quin va ser el procediment, el mecanisme i l'acció política a través de la qual aquest poble va poder fer un referèndum d'autodeterminació, que és com ells i elles van fer 6 mesos pràcticament abans del referèndum d'autodeterminació, que era demanant data i demanant pregunta. I a través d'un exercici que és el que ens empodera, que és l'autoorganització, i si això s'han de derivar també ocupacions d'espai públics, també l'ocupació. En el seu cas va ser de l'accés que no pas les instal·lacions d'una seu d'un partit polític, però en el cas del conjunt del poble de Catalunya, dels nostres propis col·legis per transformar-los en col·legis electorals, dels nostres propis centres de salut per transformar-los en col·legis electorals, de les nostres instal·lacions públiques per transformar-los en col·legis electorals. I us expliquem tot això no per no respondre, sinó posar-ho en relació amb una altra cosa, que és allò que el poble de Catalunya va obrir per baix, que és com es va construir el referèndum d'autodeterminació, no hi haurà cap reunió tancada a despatxos que ho tanqui per dalt. I ho volem dir molt clar. S'està fent un exercici d'anar a tancar per dalt allò que el poble va obrir per baix. I diem més, no hi ha hagut un reconeixement de autodeterminació, més aviat el contrari. Expressament, a totes les reunions que s'ha tingut per part, per una banda, del govern de la Generalitat de Catalunya i per una altra banda, per representants del Reino d'Espanya, la resposta de les representants del Reino d'Espanya ha estat molt clara. No hi ha dret a autodeterminació, no es reconeix dret a autodeterminació i, en unes altres ocasions, fins i tot, una remissió de caràcter jurídic expressa com era article 2 de la Constitució espanyola. Això és la resposta que s'ha donat al poble de Catalunya el seu exercici d'autodeterminació. Tota la resta, fum. Fum i menyspreu pel poble que, evidentment, es va autoorganitzar i va fer efectiu un referèndum d'autodeterminació com l'1 d'octubre. Nosaltres, des de la CUP Crida Constituent, fins i tot comencem a pensar que es tracta d'un absolut menyspreu.
quan reunió rere reunió no hi ha absolutament cap resposta i algú comença a oblidar què va fer aquest poble, fins i tot amb el seu propi cos. Quan ens diuen, a més, trasllat de competències, nosaltres diem, algú encara no té clar en aquest poble que les competències, qui les determina realment és el Tribunal Constitucional? Algú no ha interpretat o no ha vist el que ha significat materialment sobre qüestions en les que formalment el poble de Catalunya, o més ben dit, la Generalitat de Catalunya, tenia competències i el Tribunal Constitucional, resolució rere resolució, ha decidit el que podia regular la Generalitat de Catalunya i el que no podia regular? En tot això, el que us volem traslladar, evidentment, és que es tracta d'una nova enganyifa i que ens expliquin d'una manera clara al conjunt del poble de Catalunya quin és l'objectiu d'aquestes reunions. Perquè fins i tot ja comencen a sortir reconeixent que d'aquestes reunions no hi ha cap resultat, però no ens expliquen quins són els seus objectius polítics. Nosaltres ho hem explicat d'una manera molt clara quin pensava que seria el recorregut d'aquestes reunions. Els hauria de preguntar als altres que ens expliquin quins són els objectius que en pretenen. Avui també hem conegut xifres respecte a atacs a símbols polítics, tipus llaços grocs o retirada de banderes en senyals o el que sigui. Les xifres d'Interior diuen que s'ha reduït de 93 a 33 de maig a juliol. La CUP ha demanat la compareixença del conseller d'Interior per parlar d'aquest tema. M'agradaria saber si aquestes xifres quadren amb la percepció que té la CUP. No quadren amb la percepció, però em sembla que fins i tot voler fer un trasllat de discurs polític amb unes xifres comparatives d'un període és una absoluta enganyifa. Tenim una realitat, i la realitat és les dades que us donàvem ahir, des de l'1 d'octubre, o més ben dit des del 3 d'octubre, fins al 31 de desembre, com havien crescut les agressions de caràcter feixista. Segona part, hi ha tota una sèrie d'agressions que tenen caràcter feixista i que el departament no les comptabilitza com a agressions de caràcter feixista. I tercera part, el que ens sembla que es pot qüestionable és l'augment d'aquestes agressions. L'augment d'aquestes agressions, a més, en totes les seves formes. I hi ha una cosa que ens preocupa molt més. Com surt el departament a donar aquestes xifres i no a donar resposta a les preguntes que els està fent la majoria del poble de Catalunya, que és què pretenen fer en relació a les agressions feixistes? Mireu, tenien fa 10 dies una realitat que passava per agressions, encara no han passat ni 10 dies, sinó 3, 4 de fet, a Manresa. Fa dos nits, ni 48 hores, a Verges. I fa tampoc no gaires dies a altres localitats del país. Nosaltres li hem demanat per activa i per passiva al conseller que ens digui què està fent en relació amb aquestes agressions feixistes. En alguns supòsits, tenint coneixement del nom i del cognom dels agressors feixistes, perquè a més molts d'ells acumulen diferents agressions, no hi ha hagut detencions. I per tant, ens sembla també que en comptes d'estar posant damunt de la taula dades concretes que són comparatives i que no serveixen per veure com ha crescut la violència feixista, doncs no s'està fent allò que correspondria a qualsevol cos que ha d'intervenir en actuació prèvia a la judicial, que s'anar a detenir i posar a disposició dels jutges aquells i aquelles que ens estan agredint al carrer. I la qüestió també més important, que és la política. Aquestes agressions venen en un context en el qual algunes forces polítiques han assenyalat a l'independentisme i ens diuen els carrers no han de tenir expressió política independentista. I quan aquestes organitzacions polítiques apunten, assenyalen, hi ha d'altres que disparen, com ha passat sempre al llarg de la història del moviment obrer, del moviment sindical i de les organitzacions d'alliberament nacional. Quan lluitem per acabar amb l'estatus quo, l'aparell de l'Estat i les seves organitzacions apunten i són les bandes feixistes les que ens ataquen. No és res nou en les històries dels moviments d'emancipació nacional ni la lluita del moviment obrer i el moviment sindical, però evidentment el que no esperàvem era que alguns que se'n diuen independentistes encara no hi hagin tingut una actuació clara en acabar amb aquestes agressions. Si no hi ha preguntes en català, podemos hacer castellano. Em deixaràs que ho pregunti jo. Sí. Si no hi ha cap pregunta més en català, acabaríem. I si voleu fer alguna pregunta en castellà, no sabem si hi ha cap pregunta més en català, cap comentari més en català o cap aclariment més en català. Acabem aquí en català? Gràcies, sí.
Ara sí, si vols fer alguna pregunta en castellà. Sí, m'interessava la valoració de la cumbre bilateral entre el govern i la Generalitat. Desde la CUP Crida Constituent venimos diciendo de una manera muy clara y podríais recuperar exactamente lo mismo que dijimos ayer aquí en el Faristol, en el Atril, como lo denomináis en castellano, como lo denominamos en castellano, que de esa reunión no se iba a derivar absolutamente ningún resultado. Y hacemos además un análisis algo más complejo, no solo sobre la reunión, sino sobre el proceso que están significando esas reuniones, de una manera muy clara. Aquello que el pueblo de Cataluña abrió desde abajo el 1 de octubre, esperemos que no se cierre desde arriba por algunas organizaciones políticas. Y esa es la caracterización que estamos haciendo del conjunto de estas reuniones. Hoy aquí, en el Parlament de Cataluña, la organización juvenil Arran nos explicaba cómo sufre la represión por parte del Partido Popular y del Estado español por algo muy sencillo: su obligación como organización juvenil revolucionaria de señalar en el año 2007... perdón, en el año 2017, en marzo, que se debía fijar fecha de referéndum de autodeterminación, por un lado, y por otro lado también pregunta de referéndum de autodeterminación. ¿Cómo iban simplemente con urnas de cartón y con pegatinas a pedir ese ejercicio del derecho a autodeterminación? ¿Y cómo por ello se les solicita 6 años de prisión por parte del Partido Popular y por parte del aparato judicial del Estado español? Evidentemente esto lo que significa es que a quien solicita que por abajo, y ese fue el movimiento que desencadenó el referéndum de autodeterminación, se abra un ejercicio de ruptura en relación al régimen del 78, y por el otro lado también un proceso de construcción de Cataluña como un Estado en forma de república, se le reprime, y por el contrario estamos encontrando fuerzas políticas que están cerrando por arriba. Cerrando por arriba significa reuniones cerradas en los despachos, donde no nos acaban de explicar de qué se habla, o mejor dicho, cuáles son los objetivos políticos. De qué se habla, si nos explica parcialmente, pero solicitamos de una manera clara a Junts per Catalunya y a Esquerra Republicana de Cataluña que nos digan cuál es su objetivo político. Desde la CUP Crida Constituent ya hemos dicho que cómo son capaces de ir una reunión, cuando no se nos reconoce el derecho a la autodeterminación. Y también, otro recordatorio, se están reuniendo con aquellos y con aquellas que ampararon la violencia del 1 de octubre, con quien todavía no ha condenado la violencia del 1 de octubre, con quien no nos reconoce el derecho de autodeterminación, con quien no nos reconoce que nuestros representantes políticos, una parte, han sido transformados en presos y presas políticos y políticas. Es por ello, evidentemente, que no esperamos nada de estas reuniones y que hacemos una crítica clara y contundente. Y también una pregunta, que nos digan cuáles son sus objetivos políticos, porque nosotros ya avanzamos ayer y nosotras cuál pensábamos que iba a ser el resultado de esa reunión, y por desgracia, de verdad, que no es que tengamos una bola, ni que creamos en las profecías, sino hacemos un análisis mínimamente material sobre cuál es la composición del gobierno del Estado español y la naturaleza del aparato del Estado español, y eso nos lleva a no reconocimiento del derecho a autodeterminación. Si no, ya... Sí. Sí, bueno, yo quería preguntar, una pregunta que también se ha hecho en catalán. Hoy los consellers Buch y también la consellera de Justicia han hecho valoración sobre el incremento de actuaciones violentas de carácter ideológico por simbología política en las calles. Entonces quería saber cuál es vuestra opinión. Gracias. Desde la CUP Crida Constituent, primero lo que señalábamos era el incremento de las agresiones, no de carácter ideológico en abstracto, sino de carácter fascista, que se han desarrollado desde el 1 de octubre hasta el 31 de diciembre en esta parte de los países catalanes, que es Cataluña. Lo queríamos destacar porque evidentemente ha habido un incremento sin precedentes. No me quiero equivocar exactamente las cifras, recordaría que hay un total de 47 agresiones de carácter fascista entre el 1 de octubre y el 31 de diciembre documentadas, que no significa que solo hubiese 47 ataques de carácter fascista, pero sí que hay 47 documentadas, y esto era algo sin precedentes desde un punto de vista cuantitativo en Cataluña, algo que no habíamos conocido nunca. Eso sí, no significa ello que sea nuevo, siempre. Cuando el movimiento de emancipación nacional, el movimiento sindical, el movimiento obrero, lucha para acabar con el status quo, el aparato del Estado español
en este caso señala, algunos partidos políticos, y nosotros los indicamos sin ningún tipo de rubor, de una manera clara, Partido Popular y Ciudadanos apuntan, señalan, y son otros los que nos disparan. Son otros y otras que son las bandas fascistas. Si se dan, como se ha hecho por parte de la Consejería, del Departamento, cifras que son concretas e incomparativas con un periodo, no aparece lo que realmente tenemos, que es un incremento claro y absoluto de las agresiones de carácter fascista. Pero queremos señalar por igual a responsables. Por un lado, tres responsables. El primero, aquellos responsables políticos, los que señalan, los que criminalizan, los que dicen que hay que salir a la calle a eliminar cualquier expresión del independentismo, esos son los absolutamente responsables desde un punto de vista. Después, desde otro punto de vista, que es el material, los y las que nos agreden, no puede ser que haya personas que acumulan varias agresiones, que ponemos sus nombres y sus apellidos a disposición de aquellos que tienen que actuar y que no actúan, y esos son los ejecutores materiales de las agresiones que sufrimos. Y en tercer lugar, también hay un responsable, quien debería estar actuando y no actúa. Y quien debería estar actuando y no actúa no son los Mossos y las Mossas de Escuadra a título individual, sino los responsables y el responsable político de los Mossos de Escuadra. Y por eso hemos pedido su comparecencia. Y nos parece una falta de respeto que ante el aumento de las agresiones fascistas que hemos tenido en la última etapa, podríamos hablar de Manresa, podríamos hablar de Verges, pero podríamos hablar de otra decena en el último mes prácticamente, entonces que la respuesta que se nos dé por parte del consejero, por parte del máximo titular del departamento, sea un dato concreto comparativo. Nos parece evidentemente una tomadura de pelo y esperamos, eso sí, que cumpla con sus obligaciones, que es garantizar la libertad política e ideológica de la totalidad del pueblo de Cataluña. Y no se garantiza, evidentemente, si no se actúa contra las bandas fascistas. Ho deixaríem aquí. Gràcies, adeu i bon estiu.